la meva història comença ja sobretot amb el moment del part del meu fill Ilai, que jo el vaig tindre a l'hospital d'aquí Reus, i no és que no em sentigués respectada, però hi ha moments que a l'hospital es posen en marxa uns protocols que potser no són els més adequats avui en dia. És a dir, va començar com un comentari de... És a dir, volíem que el següent fill no... El part del següent fill no fos igual. Fos més respectat, més controlat per nosaltres. En total vaig estar 37 hores ingressada a l'hospital. Unes 24-26 amb contraccions. Llavors em vaig quedar una mica traumatitzada. Jo vaig arribar a l'hospital amb una fissura a la bossa amniòtica i directament ja em van fer quedar ingressada. Va néixer i tot perfecte, o sigui, els dos estaven bé de salut i tal, però bé, els dies posteriors no podia jo parlar d'aquell moment i al final vaig decidir llançar-me a la piscina amb el del part a casa. Pues te diuen, has d'ingressar, encara que sigui una fissura de bossa, pues la por te fa dir, vale, pues endavant, en comptes de dir, no, em vaig cap a casa, estic tranquil. La nostra societat viu a la cultura de la por i es tracta les embarassades com si fossin malaltes. Tu contractes un equip de llevadores, elles simplement venen a fer-te un acompanyament, donant-te amor, carinyo, que moltes vegades en aquell moment és molt necessari. Val un part a casa uns 2.000 euros. També porten el kit d'emergències, diguéssim, per qualsevol cosa que passi. I a poc a poc van començar a desaparèixer les pors, van començar a parlar amb aquestes llevadores, ens van donar més informació. L'OMS recomana que no se superi el 10% de cesàries, que serien cesàries necessàries, és a dir, per qualsevol problema que hi pugui haver amb la mare o amb el nen, i aquí a Espanya estem sobre el 25%. Evidentment les pors estan. I no saps què passarà aquell dia, no saps si aquell dia has de córrer, si passava alguna cosa. Evidentment, per això tenim l'hospital. I a més, hi ha països com Gran Bretanya mateix, en els que el part a casa ha estat dins de la sanitat pública, o sigui, està cobert, és una opció més com una altra. Després tinc un altre metge que em va dir, és que sí, hi ha països que estan preparats per fer això, però aquí no estem preparats. Per què no estem preparats? De 28 setmanes també.